A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres. Aquesta setmana que els van parlar d'un estudi que publicava La Vanguardia, li dèiem en Roman, dels 15 als 18, no, dels 15 als 24. Aquest estudi que assenyala, entre altres coses, que puja el consum de tabac, d'alcohol, de cànnabis i l'ús compulsiu d'internet. Que ningú no s'alarmi, perquè tampoc és allò de dir que és una epidèmia, no és una epidèmia, però ens va cridar l'atenció alguns dels titulars que tenen a veure amb els usos i costums de la gent jove. Saben que en el temps de família fa setmanes que anem parlant de l'adolescència, tot i que ens sembla. Roman, bon dia i bona hora. Bon dia. Com sempre des del Centre de Reeducació de Vic, al carrer Pau Barrabets, número 16, que l'adolescència acabava bastant abans dels 24. Que sí? I ara també. I ara també. Sí. No, aquí posa els joves, els joves, els adolescents. Els joves, però no els adolescents. No, però la joventut fins quan? La joventut. Em sembla que la posen cap a... O sigui, tens diversos conceptes respecte a la joventut. Però quan diem joventut, fins quan ens referim? Sembla que no t'hem preguntat mai. 30 i pocs. De debò? Sí. Un jove, o sigui... Sí. Jo, per a moltes coses crec que és fins als 35. D'acord. Es considera... No vull dir aquella frase de si vas a cercar feina, clar, als 35 ets gran, si et mors als 35 ets jove. Depèn qui ho miri. Si li preguntes a un nen de 8 anys dirà, bueno, ja he viscut tota la vida. Li preguntes a un de 50 i et dirà quina pena. Però 24 anys és joventut encara, Clar que és joventut, clar que és joventut. No són adolescents. A part és un matís, perquè són adults. Aleshores, clar, jove, ja no tan jove, ja madur, són matisos. Que ara m'ho has posat millor. Un adult, considerem adult a partir de... 18. Això que dèiem que justament és la legalitat, la que ens marca l'edat, Sí, la que marca que a partir d'allà... Un adult legal. Sí. Que no vol dir un adult... Que vol dir que les responsabilitats que té, les obligacions que té, són les de l'adult. I les capacitats també. Clar, no les tindrà igual amb 18 que amb 25. Sí. Diríem... Clar, hi ha diferents moments, però tenen molt a veure amb els processos personals. Diríem que ja cap als 25 ja estan, ja saben, tenen molt més clar, o sigui, qui són, com són, quins camins agafen, ja hi ha un aposentament de capacitats que ja venen d'abans, però estan com molt més aposentades ja, no? És a dir, i és inequívoc. No són nens, no són adolescents, està clar. I tampoc esperen que els pares els hi resolguin les coses. No? Segur? Sí, segur. Saben que no pot ser. Poden demanar o poden buscar comoditats. D'acord, però són conscients que els pares no us arreglaran les coses. Clar, potser podrien fins i tot demanar diners. No? Que estaria molt bé, han tingut una idea fantàstica de muntar un negoci de no sé què, i si els pares els hi donen 50.000 euros, pues, que bé que aniria al negoci. Però no, ara que els pares li diguin, pues mira, no, doncs ja haurà de parlar amb el banc o haurà de canviar de negoci o fer una altra cosa. No vol dir que no quedi una certa expectativa,
però saben, diríem, que depenen de si mateixos. D'acord. Aquesta és la qüestió. El que ens ha cridat l'atenció d'aquest estudi, més que, en fi, l'alcohol, el tabac, n'hem parlat en més d'una ocasió, és que hi ha una certa compulsivitat en l'hàbit. No es pren tant alcohol quotidianament, però en canvi hi ha moments de la setmana en què es pren molt d'alcohol, per exemple. Sí, però això ho fa més... és la forma de la ingesta que no la compulsivitat. És a dir, la compulsió és una altra cosa, és una cosa més irrefrenable. Aquí és una cosa buscada, és una cosa que té un espai, per exemple, el cap de setmana o la nit de... Sí. No és cada dia. És diferent. És diferent. La compulsió és una altra cosa molt més irrefrenable, irracional. Podríem dir que quan hi ha una addicció instaurada, doncs aquí sí. Aquí sí que hi ha entra la compulsió. Sobre l'addicció sí que en parla també aquest estudi. Un 9,5% dels joves entre 15 i 24 anys fan un ús de la pantalla considerat com a compulsiu. Això és el que diu l'estudi. En aquesta franja d'edat juguen en línia amb aquestes famoses cases de subhastes que es publiciten matí, tard i nit, un 5,1% dels joves. Les apostes. Les apostes. Sí. Allò que era un hàbit de gent gran. Clar, però quin tipus d'apostes fan els joves? Tenen que veure amb esports, tenen que veure amb coses que tenen més de joc que de vici. Sí. No? Interessant matís. Però és que de vegades veus els joves volent que perdi, però tu no t'agradava el Girona? Diu, no, és que he apostat que perdia. Aleshores, però és com un joc i parlen, normalment no venen o no fan coses rares per obtenir diners, i és un passatge, moltes vegades és un temps, és un passatge que fan aquestes coses, després les deixen de fer, no és una addicció al joc. Pot ser-ho? Clar, escolta'm... Ara és molt fàcil que tot pugui ser addictiu, És que a veure, sí. Qualsevol... I anàvem a dir per tots plegats, les festes poden ser addictives, les compres poden ser addictives, internet, tot pot ser. És que som capaços de fer addicció de qualsevol cosa. De l'aigua. I és una patologia, a més, severa. Severa perquè pot comportar la mort. Tu dius, però addicció a l'aigua, però sí. Aleshores, bueno... Som més vulnerables del que ens sembla, Sí. El que passa és que jo crec que hem de vigilar amb els termes, perquè si no, diríem, una cosa és fer un ús abusiu d'algú. Sí. Una cosa és tenir una actitud extremadament massa passiva. Un ús abusiu és una addicció? No necessàriament. No. Un ús abusiu és una dependència? No necessàriament. No. Una dependència és una addicció? No. Sí. Quants matisos? No. Si va molt bé que ens ho diguis. Perquè precisament entre tots aquests termes o entre tota aquesta terminologia ens movem molt sovint. Quan diem una addicció al mòbil, no és el mateix que una dependència del mòbil? O que un ús abusiu del mòbil? Clar, no és el mateix. No és el mateix, No és el mateix. A veure, sí que efectivament és una cosa que és molt llaminera, no? I tot deu comportar un ús abusiu. Quan parlem d'una dependència o d'una addicció, estem parlant d'alguna cosa que té en el rerefons un ús abusiu. Sí, però no és només abusiu. Però no és només això. És algo que diríem que necessàriament ha d'estar, que se li espera que colmi o satisfagui alguna cosa, i que té una vessant destructiva. D'acord, és a dir, et refereixes a que aquest ús té un origen que és el que s'ha d'estudiar. Sí, perquè qualsevol objecte, pot ser una droga, pot ser aigua, pot ser el mòbil, pot ser qualsevol cosa. Que hi ha un ús... Mira, l'altre dia veia al dematí, pel poble, a les 9, una parella
amb un nen, no sé, 8 o 9 anys, de la mà, caminant pel carrer. I em vaig emocionar. Dic, ningú porta mòbil. Ningú... Cap dels tres van caminant tranquil·lament perquè què és el que veus pel carrer? O sigui, gent amb el mòbil, o el pare, o la mare, o el nen, algú va amb el mòbil a la mà. A veure, és que és una tecnologia també que és invasiva. És invasiva. Si no hi ha una... I encara no hem començat amb una cultura de, si vols, educativa o amb uns hàbits saludables d'ús d'aquestes tecnologies. No? Ara estem com amb la novetat encara. I és cert que tot em puja cap al consum. Aleshores, mira, potser sí que, més que addiccions, som consumidors. D'acord, és que a partir del que deies, a nosaltres ens va cridar molt l'atenció, bé, dels molts anuncis que hi ha, n'hi havia un d'una operadora telefònica, això publicat aquesta setmana, sobre un telèfon mòbil de darrera generació, que molts segurament poden conèixer. La publicitat era definitòria. Lo quieres, coma, lo necesitas, coma, lo tenemos. Punto. Aquesta era la publicitat a pàgina sencera. Fixa't, però veus el que em puja. Sí, tenim l'objecte que tu vols, que et satisfarà. Sí. I que tu necessites. Sí, satisfarà les teves necessitats. Sí. És això. Em puja cap aquí i amb molta força, no? A consumir. Més que, per exemple, a gaudir, a triar, a seleccionar, a diversificar. No? És com agafar-se, és l'expectativa de que alguna cosa... A pensar una mica en què pot ser millor, no? Sí, i a matisar, i a diversificar, i a tenir també una part de frustració, és d'insatisfacció. La que ens diu sempre, no? Sí, que forma part de la vida, no? Un nivell d'insatisfacció que hauríem de poder tolerar. En aquestes festes no hi haurà ningú insatisfet? I tant que sí. Perquè hi ha tió, hi ha reis, hi ha... En fi, alguns pares ens deien és que això ha canviat molt des que érem petits. Sí, clar que ha canviat. Però veus, aleshores aquí tenim, fixa't, ara has donat també amb una certa arrel, és a dir, nens que són provistos de molts objectes que sempre estiguin satisfacent les necessitats de cada moment, perquè a part són canviants. És a dir, l'objecte va bé, o sigui, fins a que deixa d'anar. Al cap de poc ja no serveix tant. És que ens ho havies dit en més d'una ocasió, i això ha anat a més. Sí que ha anat però a molt més. Sí que, però això té molt a veure... I no només a les cases i a la televisió, sinó a les llars d'infants, a les escoles. Hi ha una veritable, diguem-ne, febrada nadalenca arreu, que gairebé porta implícit allò de dir, bé, és que del detall passem al regal i del regal passem a més d'un regal o més de dos i abans, vaja, el tio que acaba llaminadures i alguna cosa i avall que fa baixada. Sí. I ara... No, ha de satisfacer molt més, sembla ser, no? Hi ha molt més a satisfacer. Tot ha de satisfer molt més, no? Sí. Diríem, tenim components en això socials importantíssims, diríem, en certa mesura també el ciutadà o les persones hem esdevingut abans consumidors que persones, objectes del mercat, més que subjectes, no? Que amb característiques i eleccions pròpies. És a dir, objectes per consumir més que subjectes per decidir què consumim. Sí. I que efectivament, o sigui, impulsa no una compulsivitat, però sí com una pressió, una exigència de que aquest és el camí, no? I si et desvies d'aquí, sembla que no n'hi hagi, i cuidado. Perquè hauràs de donar moltes explicacions si et desvies d'aquest camí. N'hauràs de donar. Jo crec que això cada vegada anirà venint més, perquè fixa't, és una constant, no? És a dir, excessos. I gairebé cada vegada més precoç, és a dir, que anem a buscar més a la base de la piràmide, els més petits.
Sí, Sí. però mira que interessant com en la franja que han fet en l'article aquest, els de 15 els posen amb els joves. Mira, fa poc això parlàvem dels 18 com a finalització de l'adolescència. Aquests, per què? Doncs mira, ja, els dels 15 ja s'estan equiparant amb els més grans. Havien començat a dir, perquè és clar, ja ens has dit sempre que l'adolescència és una època de canvis, una època de moltes coses que es posen enmig d'aquest context social que apreta tant en determinats àmbits. Un adolescent també ho ha de tenir, ho dic així d'una forma molt planera, fumut per viure, no? Per decidir bé, per encarar-se bé enmig d'aquest entorn que fins i tot, diguem-ne, els que hem superat aquesta etapa, ja arriba un moment que fins i tot ens atabala molt i necessitaríem allò un cert descans. Amb un adolescent això és un bombardeig continu de... Sí. A veure, estan molt més exposats a bombardejos diferents i el camp està molt més obert. No? Hi ha molt més, i són més lliures també, no? Hi ha molt més on triar, molt més on buscar. Els models referencials ja no són un o dos, sinó que s'han multiplicat. I fixa't, i quina és l'alternativa d'això? Doncs justament aprofundir en el propi desig. És a dir, que no es tracta d'entrar en el model correcte, sinó de fabricar un a la mesura de les pròpies... De la personalitat, no? Sí, de les pròpies necessitats, del propi desig, dels propis principis o valors, no?, que es tinguin, de les característiques personals. Jo això no podria fer. Per exemple, hi ha adolescents que diuen jo un porro no me'l fumaré mai. La idea del descontrol els horroritza. És la que justament a uns altres diu ui, com em desinhibeixo, no? O com em relaxo, no? o com enric. No? I hi ha altres que diuen jo riure perquè he pres no sé què, és que em moriria de por. Sí que és cert, però, que sempre ho has definit com una època de transgredir la norma. D'experimentació. D'experimentació. I l'experimentació de vegades justament s'ha de transgredir per veure per què, és a dir, perquè la qüestió és diuen que no es pot fer tal cosa. I per què no? Doncs ho experimenten i diran, ja veig per què no. T'ho pregunto així perquè qui ens escolti pensarà, una adolescència sense tastar massa porros ni tastar massa alcohol continua sent una adolescència. Absolutament. Absolutament. Diríem, i potser tastar molts pics als que va escalar, que a més camina, que a més neda, que no vol dir res, sinó ho dic en el sentit que cadascú es fa l'adolescència a la seva mida. Sí. És cert que hi ha tendències o elements comuns i diríem el provar coses que abans eren inaccessibles, no? O sigui, un nen no fumarà o no beurà alcohol o no fumarà porros, en principi. Aquesta cosa exploratòria, clar, entra també en aquest terreny. Ho dic perquè, com ens has comentat en altres etapes de la vida, hi ha coses que és bo que passin. És a dir, a l'adolescència hi ha d'haver més d'una emprenyada, de dues, de tres, han de passar a casa, s'han de viure, perquè si no, senyal que alguna cosa no va. Clar, és a dir, que fa falta una dinàmica, un moviment, perquè el que l'adolescent està és en construcció, no? Perquè moltes vegades diem, és que està buscant. Sí, però no és que vagi a buscar justament un objecte que el satisfagui perfectament i en tots els àmbits. El que està buscant és buscant sa. Està buscant a si mateix, és a dir, està buscant saber què li agrada, què és el que no li agrada, què està disposat a fer, què és el que no. Aquest hauria de ser el sentit final d'aquesta etapa? El cercar-se un mateix i saber exactament? Al final el que porta és un reconeixement de la pròpia identitat, de les pròpies característiques. O sigui, coneixes millor. Clar, el reconeixes en coses que ha anat assolint. D'acord. Perquè no és que un sigui un en el que ha assolit, en la forma d'actuar, en la forma de ser, en la forma de adreçar-se als aures, de conviure. En els ideals, en els que entén com a propi. Això és el millor que li pot passar a un adolescent. Sí. Que acabi l'adolescència i que més o menys algunes d'aquestes coses quedin ja fonamentades per la resta de la vida. Però, bueno,
En tant fonament, sí. D'acord. En tant fonament, sí. En tant que fonament, sí. Clar, això no vol dir que no canviïn molt al llarg de la vida, com és obvi. Com en qualsevol edifici tu pots tenir els fonaments, però després, no sé, li pots afegir dos fem sobreàtic. Que per això som éssers, diguem-ne, canviants, contradictoris per naturalesa. I contextuals. No? Per exemple, l'edat contextualitza. Sí. És a dir, que un jove, o sigui, els divendres, els dissabtes, surti, begui i tal, bueno, més o menys hi ha alguna cosa que ve lligat a la joventut. Clar, que això ho faci una persona de 60 anys, pues ja canvia una mica, no? El cos també li canviarà una mica. Perquè està clar, no li permetrà tampoc aguantar determinades coses, no? En principi. Aleshores, sempre ens hem d'anar com adaptant, adequant, transformant a les circumstàncies. De vegades, perquè la vida o les circumstàncies de la vida et jutgen, és a dir, no? Jo estava molt acostumat al meu rentavaixelles, però clar, si m'he quedat sense feina i no sé, pues, quan s'espatlli el rentavaixella, rentaré la vaixella a mà. No perquè m'agradi o perquè ho vulgui o perquè ho tiri, sinó perquè m'ho trobo i amb això haig de fer. Però sigui, així com de petits aprenem bàsicament allò que és bo, allò que és dolent, allò que hem de fer, allò que no hauríem de fer, a l'adolescència el que aprenem bàsicament... Hi ha una part que és, diríem, en lo social, què es pot fer i què significa cada cosa, no? I on et vols reconèixer, no? De vegades passen per unes ratxes terribles, no? De fer moltes coses que els pares s'espanten molt. És a dir, quan els pares diuen és que no saben, no sé què vol, o no sap què vol ni deixa de saber, no sap res. Una cosa és que no ho sàpiguen els pares i una altra és que no ho sàpiga l'adolescent. És probable que també no ho sàpiga l'adolescent. Clar, però el que ha d'anar sabent és l'adolescent, no els pares. Els pares el que han de saber és com acompanyar, com fer la seva funció, potser en relació al que havíem vingut parlant de la qüestió de la llei, no? De què està permès, que no, de com regular, continua sent una funció dels pares, no al modus de l'infant, sinó justament en donar molta més canxa, no més espai, autonomia, iniciativa, sí, i un control a distància, no? És a dir, això del control a distància deu ser complex de gestionar. Clar, perquè implica que l'adolescent té molt més marge per les seves iniciatives, per veure si segueix o no, si fa o no fa. I els pares diuen, és que no sé què fa. Clar, com ho has de saber? No, quan són petits sí que saps més el que fan, perquè estan aquí o estan aquí, li pregunten, els professors t'expliquen, la gent, o sigui, tothom. Quan són més grans, i a part ells s'ocupen molt de que no se sàpiga. És el que anava a dir. I no perquè hagin de fer cap cosa dolenta, sinó que és una forma d'apropiar-se del seu temps. No? És algo així com, què n'has de fer tu amb el que faig jo? Jo soc jo i faig les meves coses, que pot ser estar en una plaça parlant i ja està. Però per què ho haig d'explicar? Per què molts pares els assalten això de les coses dolentes? Perquè tenen pors. Que és que tenim una certa tendència a pensar sempre en el pitjor de les coses? Els adults? Els adults? Moltíssim. Amb un cert motiu? Allò de dir, mira, és que agafes els diaris, mires el que passa al món, no sé què, tinc motius per pensar sempre en les coses dolentes. Hi ha una part d'això que té a veure amb les pors. No? Fa por que... Amb les pors dels pares, dels pares, de que prengui mal o de que... D'acord. De que s'afecti. Aquesta por per molts pares és eterna. Hi ha una por que el nen o la nena prengui mal durant tota la vida del nen o la nena. A veure, els pares segueixen patint pels fills tinguin l'edat que tinguin. I saben perfectament que no poden ajudar. Però si tens un fill de 35 anys ja saps que no pots resoldre allí la problemàtica de parella o això que li està passant però suposo que com a especialista ens diries, bé, és que hi ha part d'aquest patiment que és absolutament innecessari, que no caldria que els pares el tinguessin. Bueno, diríem, hi ha una part que és estructural, que forma part de la seva... del vincle, de les característiques. El Saramago deia, té un d'allò sobre els fills i diu que els tenim, que no són nostres, són de la vida, que els tenim de prestats un temps, i diu, i obren una dimensió del patiment
insospitada i nova, és a dir, que només els fills fan patir o donen aquest patiment als pares. Que en altres és a dir, vincles que no hi és. els pares poden dir més que ningú que és patir. Sí. Perquè per un fill es pateix el que no es pateix per res més, vaja. Aquí està. D'acord. Aleshores, aquesta és una part que forma part del vincle, no? I suposo que absolutament justificable. Exacte. Sí, que té a veure amb l'amor intensíssim, amb el desig, amb l'expectativa de benestar. D'acord. La part estructural, molt bé. I després, aquí ja ve el tarannà de cadascú, no? Hi ha gent que és més patidora o que pateix ja per més coses que, diríem, no toquen. I l'altra cosa que és fonamental és que, sobretot, que aquest patiment no sigui la mesura del que se li permet o no se li permet a l'adolescent. No? És que no vull que agafis el tren perquè és que em fa por de què tal. I el tio té 16 anys i diu, què ho ha de fer d'amagades? Sí, perquè aquesta és l'altra qüestió. Dius, no vull que vagis a Barcelona perquè a Barcelona mira... O la moto, que tal, el cap de setmana, aleshores. Pues, hi ha molts pares que amb lo de la moto acaben dient, bueno, perquè vagi de paquet. Pues mira, com a mínim que aprengui ell a portar la moto i que sigui ell el responsable, pues aquesta és la tessitura. Ens ho has posat d'una manera, de cara a la setmana que ve, que els pares poden, no sé si definir, allò que poden permetre o no poden permetre a un adolescent? En algunes coses sí. De la mateixa manera que amb un infant, com ens dius, s'ha de marcar els límits, però en un adolescent també? Sí. Però diríem, en l'adolescent es pot matisar, però és més autoritzen o no autoritzen. És a dir, més que limiten. Sí. És a dir, i la desautorització no implica que ho deixi de fer, però sap que no compta amb el recolzament o l'autorització, però que és una elecció personal de l'adolescent. Que els pares han d'assumir? És per força. Per força? Clar, perquè no tenen instruments. O sigui, per exemple, un nen li dius, entre setmana no surt a casa dels amics. I clar, no sortirà, perquè ja estan els pares per fer-ho efectiu. Amb un adolescent li dius, entre setmana no sortiràs i no tal. Bé, si vols ho pots exercir, està clar. Clar, què passarà? Que tu no saps el que ha passat avui. Jo volia sortir, mira que volia venir jo, però ara, mira, arriba 3 hores tard i comencen totes les... Sí. Que hi havia una frase molt bona d'una mare que diu, si no t'ho pregunto, no em menteixis, I quan t'ho pregunto és quan obro tota la possibilitat que em menteixi, no? Perquè aleshores també hi ha prohibicions a l'adolescent. D'acord. De què li servirà a un adolescent saber que els pares li deixen fer però que no autoritzen allò que fa? De què li serveix? Sí. De col·locar-lo on si veritablement els pares poden pensar, bé, jo no el puc autoritzar, però total no li servirà per res, jo li diré que això que farà no m'agrada, però ho acabarà fent o ho pot acabar fent, jo em quedaré aquí aguantant el patiment i amb ell no li servirà per res que jo li digui que no m'agrada el que fa, o sí que li servirà? En tot cas, servirà per deixar les coses clares, servirà perquè no s'enganyi, i que els pares també diguin la seva. Ho dic per si des del punt de vista, i ho parlarem, però els pares poden patir una certa sensació de manca d'autoritat, per allò de dir, mira, acabarà sortir guanyant ell o ella, jo li diré que no m'agrada el que fa, però al final ho farà, o sigui que... A veure, si són en coses que depenen de l'autoritat dels pares, s'ha d'exercir. Però és que justament l'autoritat dels pares d'un adolescent no permet exercir en determinades coses. D'acord. Per exemple, fumar. Ja t'he trobat un paquet de tabac, vens amb olor, que no em veu, jo li guardo a una que els seus pares, com jo no fumo... Sí, que et penses que surto de l'ou... I en aquest sentit, clar, o sigui, inclús un s'autoritza a un mateix a fumar i fuma igual. I fuma igual, és a dir, que també fem coses que no són... Sí. Clar, però pels pares és dur de suportar que l'adolescent faci algunes eleccions
poc saludables. A veure, no que fumi 3 paquets al dia, però Sí, sí. el fet de fumar, o sigui, no hi ha cap pare que prefereixi que el seu fill, suposo. Què és millor, no? Que el seu esperar que prengui una certa consciència? fill... Perdó? És millor esperar que prengui una certa consciència, encara que l'espera sigui llarga? És que Sí, no hi ha cap... no hi ha alternativa. Com aconsegueix un pare... És a dir, que això també formaria part d'aquell procés de reconeixement personal? Clar. Mira, una nena de 13 anys, no? Un moment que em deia, no, és que ja feia el que em donava la gana, no? I a partir d'un moment vaig canviar. I no sé per què, Dic, què tal anava? Ui, fatal, perquè això... O sigui, experimenta aquest fer el que li dona la gana, però que vol dir no estudiar, no enfrontar-se, amb que no és això el que vol ser, que no s'hi sent bé en allà, no li agrada ser aquella, i vol ser aquesta altra, que li costa molt d'esforç, que implica renúncies, que implica... Però és la que vol fer, i no perquè li han dit els pares. D'acord, sinó perquè hi ha un moment en què, clar, que en aquest reconeixement interior porta a no poder admetre determinades actituds que s'admetien o que es feien fins fa... A que el propi subjecte no s'aguanti, diguem-ne, en determinades actituds. Sí. La setmana que ve seguirem en aquest fil del reconeixes a un mateix en l'adolescència, en aquesta etapa, diguem-ne, de complexitat. Des del Centre de Reeducació de Vito, carrer Pau Barrabeig, número 16, anava a dir Ramon Barrabeig. Estem bé. Roman, fins divendres que ve. Fins divendres.